No puc desentendre'm de la gent que està ferida. Però, escolta... Tothom compta. Salvaré totes les vides que pugui. És el meu deure com a metge. Xoca! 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 Resisteix! Què passa? La nostra filla... De cop i volta a la nostra filla li costa respirar. Maleït sia. Ja no tinc medecines. Doctor, sisplau. Li farem beure aquesta aigua sagrada. És possible que ja no tingui el poder de curar la gent. Fins i tot l'aigua sagrada serà inútil. Però per poca que me'n quedi, si li dono tota la meva energia... Escolta, però què estàs dient? Mitsukake! Recorda que hem perdut el nostre poder. I encara que el poguessis fer servir, en aquest estat no en series capaç. Genbu, els seus guardians. Recordes els guardians de les 7 constel·lacions de Genbu? Ells van... Tot i que van destruir els seus cossos, van alliberar tota aquella energia. No te'n recordes? És una idea del tot ridícula. Deixa'm fer a mi. Descansa una mica i no hi pensis més en aquestes bestieses. Jo no. Noriko, Chiriko, no vaig ser capaç de salvar-vos la vida. Això no és veritat. I el mateix es pot dir de tots nosaltres. Ningú en té la culpa. Sisplau, deixa-ho estar, Mitsukake! Shoka, em deixaràs una mica de la teva força. Prou! No ho facis, Mitsukake! Mitsukake! Desgraciats! Desgraciats! Au, veniu! Vinga enrere! Per salvar les vostres miserables vides, ell ha mort! I vosaltres encara goseu lluitar davant meu? No us ho permetré! Marxeu! Tant els uns com els altres, marxeu! Espera't! Sacerdotessa de Suzaku! Merda de dona! Maleït sia! Sortiu del mig! Això no ho entenc, no sé pas què passa. Oh, quina violència. Sóc el personatge d'un llibre? I el meu món també està escrit en un paper. Creats per alguna persona d'algun lloc que ens va imaginar. La mort dels meus pares, la d'en Noriko i també la d'en Chiriko. Fins i tot els records que tinc de quan era petit, tot plegat són invencions? Que algú m'ho expliqui, sisplau. Voldria saber què sóc jo. So
No tinc ombra, però tot i així sento el fred. Miaka, és per aquest motiu que no podem estar junts? Tant és el que faci, doncs? Vinga, nois, ara va de debò. Escena 46, presa 3. Bé, acció! Ja n'estic farta de tu, deixa'm, sisplau. Què vols dir? Si només he arribat una mica tard. Una mica tard, dius, has trigat més d'una hora. Avui era la nit de Nadal, es pot saber què hi tenies al cap. Escolta, que jo també tinc feina per fer. A veure si ho entens. Sempre estàs repetint el mateix. Vols dir que m'estimes de debò? Demostra-m'ho. Ximple. Sempre t'estic dient que tu ets l'única dona per mi. Tot i que moltes coses s'han interposat entre nosaltres, aquest sentiment no ha canviat gens ni mica. Encara que estiguem separats, encara que hi hagi moments que no puguem estar junts, sempre t'he estimat moltíssim. Miaka, recorda que vaig jurar que mai em separaria de tu. Et vaig prometre que et convertiria en la núvia més feliç del món. Tamahome, estaràs sempre al meu costat. No em deixaràs mai, oi? Vull que sempre m'abracis com ho fas ara. Em quedaré aquí. Em quedaré aquí per sempre. Esclar. Miaka, jo... だけど無理をしちゃおう自分を超えたいから必ず捕まえる最高の幸せ前に進めないよこのままの気分じゃ昨日の悔しさが立ち止まらせるからぐるぐる回って抜け出せない迷路出口じゃなくても打ち破ってしまう世の中って本当に縄じゃ勝ち残れない歯向かって来るのなら受けて立つまでよ育児なしになって泣きたい時もあるだけど無理をしちゃおうシュンとしたくないから最後に笑うのはいつだって私よDéu-n'hi-do, com te les has enginyat per fugir de mi, sacerdotessa de Suzaku. Tsuboshi! La Yui m'ha dit que no volia aquest mateix, però les humiliacions que va patir ella, t'asseguro que les patiràs tu, també. Sí. Matant-te, sacerdotessa de Suzaku, no et faria pagar ni de bon tros les humiliacions que va patir la Yui. Deixa estar la Miaka ara mateix. Tomahome! Deixa-la estar, Tsuboshi! Miaka! Keisuke! Keisuke, et confio la Miaka. He d'enfrontar-me a aquest paio per passar comptes de moltes coses. Tamahome. Miaka, em sap molt greu. Fins ara jo no en sabia res. Però tot i estar al corrent de tot, tu et vas enamorar de mi, el personatge d'un llibre. Al final ho he entès. Els guardians de les 7 constel·lacions existim pel bé de la sacerdotessa. Aquesta és l'autèntica raó per la qual vam néixer. Vas aparèixer al nostre món i això va fer possible que tots nosaltres comencéssim a viure. Per fi ho he entès. Jo només vivia per tu i perquè tu ho feies possible. La meva vida i tot aquell món que considerava meu. La terra, el cel, absolutament tot et pertany.
Jo sóc teu, és a dir, que no tornaré a dubtar mai més. Tampoc tinc res a témer, continuaré estimant-te sempre.